Un punt més a prop de l'objectiu, els nois de Sergio García han empatat a Zaragoza en un escenari exigent i en un partit disputat davant un rival directe que també s'hi jugava molt. Els cervesers segueixen en un gran estat de forma i encadenen ja 8 jornades consecutives puntuant, amb 6 victòries i 2 empats. Joan Raventós ha obert el partit intentant-ho amb un xut ras des de la frontal i els locals han replicat amb un intent de vaselina que ha blocat Adriano. A pilota aturada, Cesc ha fregat el primer en una rematada de cap que ha marxat ajustada al pal i de nou ho intentava el Zaragoza amb un altre cop de cap de Sergio Beltrán molt centrat. Els vermells han acabat el primer temps mirant cap a porteria contrària amb dues rematades més d'Àlex, la primera massa alta al pal llarg que marxa sense trobar porteria i posteriorment una altra de ras al pal curt que bloca sense problemes el porter Sergio Berrer. En un partit igualat i amb alternatives pels dos conjunts, els cervesers que ho intentaven aquí amb una centrada sense destinatari i segurs també al darrere per impedir als locals arribar amb claretat. A passada de Cesc, Adri ha posat a prova el porter local amb un xut des de fora a l'àrea que ha pogut atrapar en 2 temps, però en aquesta centrada de Manuel des del costat esquerre, la rematada del segon pal és de Denis i s'avançava al Zaragoza faltant 20 minuts pel final. Massa càstig per un juvenilà que de totes maneres ha sabut reaccionar. Tan sols 7 minuts després, bona jugada col·lectiva, la centrada d'Arnau li cau a Nico, la deixa de cara per Cesc i arriba a l'empat. El gol de Cesc per restablir una igualtat al marcador que feia justícia als mèrits fets sobre la gespa per un juvenilà que no havia merescut anar per darrere. Amb 10 minuts per endavant, els cervesers encara n'han tingut una altra de clara per capgirar el marcador, però el defensor ha estat ràpid per tapar el xut de Guillem. Adriano també ha hagut d'intervenir segur en una de les últimes jugades i al final tots dos equips s'han repartit un punt. Els nois de Sergio García es queden molt a prop d'assolir l'objectiu que s'havien fixat per aquesta primera volta. Dissabte vinent intentaran certificar-lo en la visita del Mercantil a la ciutat esportiva d'Am i tancaran la primera meitat del curs visitant el Nàstic Manresa.